Vinga, s'ha acabat la classe. Està ben amagat! Segur! Però què fas? Desafiant l'anell únic. Quin anell? Això eren els meus estalvis per anar de vacances a Benidorm. Ah, perdó. Però es pot saber què estàs fent? Desafiant l'anell únic. Vol deixar de cremar tot el que tracta de l'orgull? Piromant de merda! Era la llista de compra del mes que ve! I la guardes al bagul? La guardo on em dóna la gana! I es pot sobre on guardes l'anell? Quin anell? L'anell únic creat per Sauron, per dominar a tothom. El teu oncle no tenia un anell? Ah, aquest anell. Sí, està aquí. Veus? Aquí està. Allarga la mà, Alfred. Sí, home, ara s'ha de cremar nou. Que no crema. Allarga la mà. Idò, per què agafes tu l'anell amb les pinces? Que penses que jo sóc beneit o què? Alfred, que no crema, està fred. Allarga la mà. Què veus? Veus alguna cosa? Un anell. Què du? Du alguna inscripció? Ves. No, espera. Ja me'l marques. Sembla èlfic. Ah, no. És castellà. No sé llegir-ho. Molt pocs pot. És la llengua de Mordor, que no faré servir aquí. Mordor? Sí, Mordor. En la nostra llengua diu un anell per governar-los a tots. Un anell per portar-los a tots i lligar-los a les tenebres. Aquest és l'anell únic. I del guardarem? L'ocultarem? I que no se'n parli mai més d'ell. Ningú sap que està aquí, veritat, Gandalf? N'hi ha un altre que sabia que el teu tio tenia un anell. Gollum. Ah, aquell era el que deia... Mi cosa. No, això és una altra pel·li. No et preocupis, si només és un anell que porta escrit Te quiero, Loli. Te quiero, Loli. Forasters de terres llunyanes, heu estat convocat per defensar-nos de l'amenaça de Mordor. Alfred, ensenya'ns l'anell. Així que és cert. És un privilegi. Ningú de nosaltres pot dominar l'anell. Només respon davant de Sauron. I què sap un monterar del nord d'aquestes coses? Gandalf, què és un montaràs? Calla. No és un simple montaràs, és Aragorn, fill d'Arathorn. Li deus lleialtat. M'estic perdent. Arathorn, et sona? Aragorn, l'hereu d'Isildur. Aragorn, Arathorn, Gondor, Isildur... Gandalf, tens un paper per apuntar tots aquests noms.
Tan sols us queda una opció. L'anell ha de ser destruït. A què estem esperant? L'anell no pot ser destruït, i menys amb una clau anglesa, que sembla mentida. On és l'astral? Beneit! Aquest anell va ser forjat als focs de la muntanya del destí. Només allà pot ser fos. Un de vosaltres haurà de fer. L'anell ha de ser destruït. Abans mort que veure l'anell en mans d'un elf. Encara que no tinc ni idea de com fer-ho. Hi ha algun bus que deixi prop de Mordor? Metro? Taxi? Jo t'ajudaré a portar aquesta càrrega. Si amb la meva vida o amb la meva mort puc protegir-te, compta amb la meva espasa. I compta amb el meu arc. I en la meva destral. Bé, quan la trobi, que segur que és per casa meva. Per què em mireu? Ah, no. Jo m'encantaria anar-hi, però no puc. És que quan camino molt em surten unes ferides en els peus, sabeu? A més, tinc hora aquesta tarda en el dermatòleg. I no puc. M'encantaria, però res. El senyor Alfred no va enlloc sense mi. Però tu qui ets? De debò que és gairebé impossible separar-vos. No, perdoni, jo que no el conec de res, jo. Ei, nosaltres també hi anam. Però, qui collons sou vosaltres? No ho sabem, aquest és el teu somni. 9 companys. Bé, no, 8, que al final Boromir tenia unes feines i... Vaja, que és un cagat. Sereu la companyia de l'anell. Pues vaya merda, no. No és gens comercial. Perdoni, no ens podrien dir la companyia de Son Pax? I què és Son Pax? És el meu institut. I el meu. I el nostre. No tinc records d'aquest lloc. On som? Silenci! Gandalf està pensant. Tenim gana! Silenci! Tant de bo res d'això hagués succeït. Tant de bo l'anell mai hagués arribat a mi. Calla ja, però si m'ho estem passant de cine. A més, aquesta excursió és ben xula. L'únic que podem decidir és què fer amb els temps que se'ns ha donat. Que sí. Tot el dia diem frases per a la història. Gandalf, relaxa't una mica. L'únic que podem decidir és què fer amb el temps que se'ns ha donat. Doncs, aprofitar-lo. Què? Marxem a jugar alguna cosa? Algú porta cartes? Han pres el pont i la segona sala. El terra tremola. Tambors de guerra. Una orquestra? Una festa? No, perdó. Han tancat les portes, però no els podrem frenar per molt de temps. No poden sortir. Ja venen. Hobbit! Insensat! Llança't tu la propera vegada i allibera'ns de la teva estupidesa. Doncs sí que s'ha pres el peu de la lletra.
Ja venen. Deixeu-los que vinguin! Encara queda un nan en vida a Mòria! Hola, nois. Per anar a Hogwarts? Ens hem perdut. Harry Potter! Sí, sóc en Harry Potter. Harry Potter? I aquests són Ron i Hermione. Se m'ha disparat tota sola. Ara sí que l'hem cagada. El Potter emprenyat... Vos lo diré en la llengua de Mordor. ¡Corred, insensatos! Wingardium Leviosa!